amb la IUIC de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Fem ara un acte especial, que és la inauguració del tercer Congrés Català de la Cuina a Barcelona, Comarques Centrals. Doctor Màrius Roviralta, director general del tercer Congrés Català de la Cuina, senyor Nando Jovany, president d'honor de la Comissió Territorial de Barcelona, Comarques Centrals, benvolguts companys de la universitat, amics, amigues, senyores i senyors. Em plau de donar-los a tots la benvinguda en aquest acte del tercer Congrés Català de la Cuina. Jo crec que no cal justificar gaire aquesta activitat donada la força, la creativitat, la diversitat de propostes, l'extensió i el reconeixement mundial que està mostrant la cuina catalana des de fa anys. És bo i necessari que tot aquest progrés s'analitzi, s'estudiï, es defineixi i s'aconsegueixi que esdevingui una eina de planificació estratègica de futur. Així doncs, el Congrés es proposa definir el model d'èxit de la cuina i la gastronomia catalanes i celebrarà actes des d'ara fins al maig de l'any vinent. Per això es convoquen activitats a tot el territori català, distribuïdes en 5 àrees territorials amb una universitat de referència cadascuna. La nostra àrea és la de la Barcelona, Comarques Centrals, i el president de la Comissió Territorial és el senyor Nando Jovany, que no necessita gaire presentació. Les altres àrees són les de Barcelona Metropolitana, amb la Universitat Oberta de Catalunya com a referent, la de Lleida i Aran amb la Universitat de Lleida i la de Tarragona i Terres de l'Ebre amb la Universitat Rovira i Virgili i la de Girona amb la pròpia Universitat de Girona. Pel que fa a la nostra àrea territorial, està previst que mentre duri el Congrés es portin a terme 4 activitats. Avui acabem d'assistir a la conferència de Mario Barradàs, precursor de la impressió en 3D amb Marcio, em sembla que es diu, precursor de la impressió en 3D en alimentació i fundador de l'empresa Movibytes Tech, i en el hall d'aquest edifici hi tenim el xef Marc Rius del restaurant Albareco, que ha portat a terme demostracions tastets amb un espai obert d'experimentació sobre impressió d'aliments, tecnologies 3D i fabricació additiva. Els altres actes previstos aniran al voltant de diferents estudis acadèmics que estan en curs dins de l'activitat investigadora de la institució. Un d'ells, per exemple, explora l'interès d'aplicar a la formació en el camp de l'hostaleria la metodologia de la simulació, que és l'objecte d'un màster universitari que la UBIC UCC imparteix a Manresa. També es prepara una jornada sobre la cuina tradicional avui i la necessitat de mantenir la seva relació amb el concepte de la cuina catalana, per un costat, i amb la innovació tècnica i social que afecta, com és natural, també de manera decisiva, el sector de la cuina. Aquesta activitat es pensa per la primavera vinent i podria tenir com a seu la ciutat de Granollers. Com veieu, estem abarcant tot el territori del que és la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, amb campus a Manresa, Vic, Granollers. Amb això em sembla que ja els he donat les 4 pistes principals de la nostra intervenció al Congrés, però qui coneix el tema molt a fons, que ha sigut l'ànima del Congrés, que ens ha alentat a participar amb ell i porta la direcció general, és el doctor Màrius Roviralta, a qui passo la paraula perquè ens situï en el marc global del Congrés i la seva activitat durant aquest any. Moltes gràcies, Màrius. Gràcies. Bona tarda a tothom. Benvolgut rector magnífic de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, Nando Jovany, xef del restaurant Can Jovany i president d'honor del territori Barcelona, Comarques Centrals, membres de la comunitat universitària, senyores i senyors. Avui estic aquí amb vosaltres com a representant del que és el moviment
que està desenvolupant el tercer Congrés Català de Cuina i com a membre universitari, exrector de la Universitat de Barcelona i en aquest moment desenvolupador de lo que seria la intersecció entre l'alimentació i la gastronomia que creiem que Catalunya ha de desenvolupar, i espero que amb les meves paraules us doni algunes idees. En primer lloc, voldria indicar que la situació del país ens ha portat a modificar, en certa manera, les estructures bàsiques dels congressos primer i segon, que era un període de reflexió però que tenia un punt inicial molt institucional, fonamentalment a través dels departaments implicats, normalment turisme, que són els que tenien un paper més important. En aquest cas, totes les organitzacions universitàries, fonamentalment en aquell moment, ara us diré una mica les dates perquè veieu el període en què ens hem mogut, a la Universitat de Barcelona, que era una mica la universitat important, central, que hi havia en aquell moment, també tots els cuiners i les institucions que estaven al voltant de la cuina, algunes de les escoles de cuina importants a Catalunya. Aquesta idea de fer-ho institucional no és factible avui, amb un 155 que ens intervé el país, i per tant no volíem realitzar un acte institucional que fos presidit per ningú que no fos de les persones que nosaltres estimem. I per tant hem buscat una fórmula que és territorialitzada, en què cada un del territori fa un acte sense que vulgui ser amb un gran pompa, sinó una inauguració de treball, i a partir d'aquest moment començaran una sèrie de jornades de treball en cada territori fins a arribar a un moment determinat, que ja tinguem govern, que puguem fer un acte més institucional, que no serà d'inauguració, sinó serà d'explicació del propi projecte, i al final, al maig del 2019, faríem les conclusions d'una manera ja més institucional. Deixeu-me que us digui que el període que nosaltres plantegem és un període d'anàlisi i reflexió sobre la cuina en general, la cuina a Catalunya, la cuina catalana també, entenent que en els dos congressos anteriors hi ha hagut una evolució que l'hem de saber aprofitar i l'hem de saber d'alguna manera entendre. Aquesta idea del congrés va néixer l'any 2017, fonamentalment, ho he d'indicar aquí, gràcies a la iniciativa de la Fundació Institut Català de la Cuina i de la Cultura Gastronòmica, amb la seva directora davant, Pepa Imamí, que amb el suport del Campus d'Alimentació de Terribera, que en aquells moments, el 2017, estàvem treballant amb la Generalitat per veure si érem capaços de desenvolupar un projecte estratègic de gastronomia i que després ha donat lloc a un primer document del Pla Estratègic de Gastronomia a Catalunya del 2018, però que en qualsevol cas de seguida vàrem trobar el suport d'universitats que estaven ben implicades en el projecte, la Universitat de Barcelona, la Universitat de Lleida, la Rovira i Virgili, la Universitat de Girona, la UOC i, evidentment, la Universitat de Vic i Universitat Central de Catalunya. Presentarem les conclusions del tercer congrés 25 anys més tard de la inauguració del segon, i això hem de tenir ben present que es va realitzar el dia 6 de maig de l'any 1994 al Paraninf de la Universitat, de l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, en aquell moment amb la iniciativa del rector Antoni Caparrós, un rector important, un humanista, que va morir molt prematurament després del seu mandat i del qual vaig tenir l'honor de ser 8 anys vicerector de recerca, en el qual vaig començar a conèixer el paper important de la cuina a través dels historiadors de la Universitat de Barcelona que portaven tot el tema de posar en funcionament i posar en valor el tema patrimonial del corpus català. Cal avui recordar que aquest primer congrés el primer congrés es va celebrar l'any 81-82, per tant, mireu que 81-82 el primer, 10 anys més tard, 12 anys més tard el segon i després n'han passat 25. Aquest primer congrés 81-82 va ser per iniciativa de la Direcció General de Turisme i l'acte inaugural es va celebrar a Solsona, també amb un paper de territori, per tant penseu que això no és un tema nou d'aquest any, sinó que el paper territorial hi ha ve des dels inicis. I voldria només recordar que la cloenda va ser a Barcelona amb una conferència d'una persona estimada per tots plegats, que era Néstor Luján, que va parlar sobre una conferència sobre la cuina catalana després que ell va escriure molt temps articles sobre aquest particular. El director del segon congrés, Josep Vilella, 12 anys més tard d'aquest primer congrés, indicava
dues funcions importants pel segon. La primera és establir una plataforma de diàleg oberta i permanent al voltant de la cuina catalana amb tots els actors dels territoris, dels sectors que estaven implicats en el coneixement de lo que era el valor de la cuina catalana. I igualment una segona funció, que va ser la projecció de Catalunya a la resta d'Europa a través de la identitat de la cuina catalana. Aquestes dues funcions i objectius fonamentals van ser desenvolupats i ell reclamava al final de la seva conferència: volem formar part de l'Europa gastronòmica dels anys vinents. Voldríem indicar que fa uns dies es va realitzar un acte similar a aquest a Lleida, en el que Pepa Imamí, que he dit que és la directora de la Fundació Institut Català de la Cuina i responsable de la dinamització del segon congrés i del tercer congrés, indicava fa unes setmanes a Lleida: la cuina catalana ha assolit un gran prestigi i una forta projecció internacional. Segurament hi estaríem tots d'acord. No obstant, aquesta ha de consolidar-se en els pròxims anys i establir un teixit sòlid entre el món del coneixement, el món professional, el món social i el sector econòmic, relacionant àrees com el turisme, el patrimoni i la indústria, l'agricultura, ramaderia, la pesca i la salut, però també totes elles entenent que formen part del propi entorn social i econòmic del nostre país fonamental. Permeteu que us expliqui que aquest tercer congrés, el que ara estem iniciant, està estructurat en 5 grans comissions, que us ha explicat el rector, que estan comissions territorials que comporten el coneixement més estricte de quins són els actors a cada territori, per tant que poden fer molt millor el paper d'acollar aquesta relació, aquesta discussió, aquesta conversa durant 12 mesos per tenir un teixit sòlid en l'àmbit de la cuina catalana. Aquestes 5 comissions no dialoguen sobre qualsevol tema, sinó que hi ha uns temes específics. A partir d'avui, quan es faci la notícia, es podrà penjar ja el PDF del que és el document base del que és el nostre projecte, però només indicar quines serien algunes d'aquestes àrees de temàtiques. La primera és la cultura i el patrimoni culinari, la gastronomia com a motor cultural i socioeconòmic de Catalunya, el paper dels cuiners i cuineres, que han sigut elements fonamentals, tractors i promotors de la cuina catalana, el coneixement culinari a Catalunya, qualitat del producte i innovació aplicada a la cuina, i no oblidem un últim paper, que avui també se'n parlava fa una estona en quant a responsabilitat social, la cuina i la societat, la cuina catalana com a eina de cohesió i responsabilitat social. Al voltant d'aquestes àrees hi ha infinitat de preguntes que es aniran resolent i, per tant, no voldria aquí dedicar-hi més temps. De totes maneres, permeteu-me, i després és obvi que en Nando ja podrà explicar la seva visió des de la part professional, però jo no volia deixar d'aprofitar que estem a la setmana digital i, per tant, com que he pogut assistir a l'última conferència, voldria fer unes referències molt petites. Fonamentalment, el paper i la responsabilitat que té el món acadèmic acompanyant en aquest moment el projecte que tenen els xefs, les persones que han estat a darrere de la cuina a Catalunya. Crec que és el moment de no deixar-los més únicament amb ells la responsabilitat d'aquesta internacionalització i el paper de l'aplicació del que és la qualitat de la cuina, sinó també que el món acadèmic ha de saber valorar i posar la innovació culinària, el coneixement culinari, les ciències culinàries com un element en valor a dintre de l'entorn acadèmic. I faria un parèntesi, quan jo era vicerector, aquesta discussió la teníem amb les arts plàstiques. Les belles arts no eren universitàries, en aquell moment no es consideraven universitàries, però hi havia també un paper amb una certa manca de dir, però es faran tesis d'això, i avui dia ja ningú té cap problema en què la pròpia obra pictòrica pot tenir a través d'una metodologia determinada un paper de ciència. Per tant, l'àrea acadèmica aquí té una gran responsabilitat de col·locar la cuina a Catalunya dintre del marc que li toca, més enllà dels sectors que són normals, el sector del turisme, el sector del patrimoni, la història i l'antropologia, que hi han estat perfectament treballades durant els darrers anys en el món universitari. La importància de la cuina i la gastronomia com a ciència ha arribat a Catalunya d'una manera imitativa d'altres entorns a través d'un grau interuniversitari que va desenvolupar la UB i la UPC, denominada Ciències Culinàries i Gastronòmiques. En aquell moment va necessitar un cert aval de Joan Roca perquè semblava que si no ho deia algú una mica important
Gran part de l'acadèmia feia una crítica ferotge sobre la incorporació d'un grau en aquest àmbit i, per tant, van tenir uns primers problemes. Això es va realitzar gràcies també al suport del CET, com a centre escrit de la Universitat de Barcelona, i la Fundació Alícia, que conforma una peça clau del territori que avui ens trobem. La cuina catalana forma part també d'una manera especial i us demano a tots que quan sigui pública hi participeu al màxim de la base de lo que ha de ser el Pla de Gastronomia de Catalunya 2018, que té una projecció de l'horitzó 2025. És obvi que això tenia una projecció 2017, la situació política ho ha anat allunyant. En qualsevol cas, el nostre horitzó és tenir una política clara a Catalunya en el món de la cuina i la gastronomia en aquest horitzó 2025. Catalunya compta amb un bon nombre d'escoles superiors d'hostaleria distribuïdes en el territori, que són avui una enveja de gran part dels països, que evidentment tenen un nivell similar al nostre en quant a l'àmbit de la cuina. No obstant, l'àmbit universitari hi ha prestat molta menys atenció. Avui estem en un entorn universitari i és bo que ens fem ressò d'aquestes mancances. Ha fet menys atenció en aquest fet de la formació superior universitària en noves àrees relacionades amb les ciències culinàries i gastronòmiques. Voldria indicar aquí que a l'estat espanyol hauríem de retrocedir fins a l'any 2009, en plena reforma de l'Espai Europeu d'Educació Superior, que la Universitat de Mondragón va generar uns estudis universitaris del grau de Gastronomia i Arts Culinàries, aprofitant un moment de liberalització de les decisions d'incorporació de nous graus en l'entorn espanyol. El govern basc va saber llegir entre línies i va saber aprofitar un moment com l'actual de negociació pressupostària per obtenir una inversió milionària de l'estat espanyol que va produir l'edifici que avui honora a l'estat espanyol a nivell culinari, que és el Basque Culinary Center. Cal indicar que des de l'any 2009 fins avui, Catalunya, que tenia un paper més important en el món del que serien els restauradors innovadors i evidentment creatius, que avui en parlaran, i el propi govern no han sapigut trencar aquest aïllament de cada un dels interessos particulars per fer un projecte global de país que evidentment s'emmiralli no únicament amb el Basque Culinary Center del País Basc, sinó també altres projectes importants com els països nòrdics o a la mateixa Holanda, un dels països millors en quant a la investigació en l'àmbit alimentari i també gastronòmic. Les ciències gastronòmiques avui, estretament relacionades també amb la cuina, disposen de diferents especialitats en el món europeu acadèmic universitari. Només us diré alguns noms perquè us faci referència, però vull acabar per lligar una mica amb el que ha sigut avui aquesta activitat de la Setmana Digital. Tothom tindria clar, si parlo de gastronomia molecular, i tothom que li agrada l'àmbit de la cuina sap que gastronomia molecular és el naixement de la primera trobada entre els cuiners i els científics. Nicholas Curti era un investigador de la Universitat d'Oxford, un professor dels que podríem dir un sènior, no com jo, sinó una persona d'aquestes que crea càtedra, que la seva dona era un amant de la cuina i li va imbuir aquest amor per la ciència i la cuina, i ell va agafar un dia que tenia una reunió com vosaltres, tots eren científics de primer nivell a l'Escola de Londres, i els va dir: us proposo fer un repte, que cada un de vosaltres, que sou especialistes en un camp, catedràtics de cada una de les àrees, feu 2 pàgines d'explicar un fet culinari que tingueu a casa vostra, a la cuina normal, des del punt de vista de la vostra especialitat. Tothom va dir que això seria impossible, que seria un desastre, i en canvi van trobar tants papers que van ser presentats que van tenir que fer una selecció per arribar a fer un document que va ser presentat a la Real Acadèmia Anglesa. Aquest va ser el primer moment en el que es posa de manifest la importància de la física i la química. Pensem que ell era professor de física, la física i la química per crear el mot de la gastronomia molecular, que després passa per Hervétis en l'àmbit més de la química des de l'entorn del CNRS de París. Per tant, gastronomia molecular per vosaltres ha de ser conegut i ha de ser fàcil. La segona, gastronomia nutricional. La salut i la gastronomia avui són una part important, més enllà de la nutrició, quan ja es necessita les arts del cuiner per desenvolupar reptes que només el nutricionista, a través d'un problema determinat, no sap solucionar. Avui el nostre conferenciant ha parlat de la disfàgia com un element fonamental. És evident que hi ha 3 situacions importants que tots nosaltres hi passarem, que és primer l'envelliment,
tenir un ictus o tenir una malaltia neurodegenerativa. El primer problema que tenim és no només saber que tenim una malaltia crònica, sinó el problema de que més aviat que tard arribarà un problema en l'àmbit del menjar, amb mala nutrició i, per tant, una preocupació més gran dels metges per l'evolució de la malaltia. I això només és degut a que no tenim apetència pel menjar o bé no tenim la textura adequada en cada un dels nivells de l'enfermetat. Per tant, aquí els metges, els nutricionistes i els cuiners hi tenen un paper fonamental en el que hi ha una part més hospitalària, però hi ha una part també industrial. El tercer és la neurogastronomia. No cal que us digui el paper fonamental. Quan avui llegia la web del restaurant de Can Jubany, que m'ha agradat molt la primera pàgina, excel·lent, hi ha una part que diu un restaurant que es presenta com una cuina dels sentits. Aquesta cuina dels sentits, el parlar dels sentits, el parlar del gust, el parlar de tota una sèrie d'aspectes en els que ja comencem a entendre que qui fa tota aquesta feina no és només el sentit, sinó és el cervell, que té un paper fonamental a l'hora d'apreciar la qualitat i el gust i, evidentment, les emocions de la pròpia alimentació. Gastronomia i sostenibilitat. Em sembla que la conferència també n'ha parlat i em sembla que avui es matitzava aquest paper de lligam entre la gastronomia i la sostenibilitat. I acabo ja, que és el que volia lligar, i perdoneu que m'hagi extès, perquè he aprofitat perquè aquestes petites idees les reflexioneu i durant aquest any, aquests mesos, en pugueu parlar. L'última és la gastronomia computacional i la gastronomia digital. La gastronomia computacional en l'àmbit de l'alimentació és fonamental, perquè no hem d'oblidar que en el fons tenim un corpus culinari increïble, no només el català, sinó el que genera cada un dels cuiners. Aquest corpus culinari té una quantitat d'informació i que només amb un processament de Big Data es pot realitzar el perfeccionament del que es pot extreure d'aquest coneixement. Aquesta tècnica nova de gastronomia computacional, que evidentment està lligada a el que veiem a nivell de les noves tecnologies de la informació, va ser iniciada a la Universitat de Cambridge l'any 2011, desenvolupada en un article que va ser fonamental el 2013 i avui marca una línia fonamental del treball. Algun dels cuiners que jo conec, en aquest cas Joan Roca, està treballant per lligar el seu corpus culinari amb el corpus culinari català i veure quines similituds i quines relacions hi ha, però segurament tots els cuiners amb el seu propi patrimoni tenen una importància gran de treballar en aquest camp. Gastronomia computacional no és exactament igual que gastronomia digital. La conferència que hem sentit és gastronomia digital. És quan no només hi ha un problema d'informació, sinó quan aquesta informació es traspassa a un efecte físic determinat, que és l'impressora 3D, i per tant produir un efecte determinat. Aquesta combinació són elements importantíssims de futur i per tant ja veieu que la cuina i la gastronomia tenen papers importantíssims. Voldria indicar que en l'àmbit de la comparació de corpus de les receptes de cuina catalana i de la cuina de diferents xefs, Marta Vila i Axel Bidon-Chanal, dos investigadors del campus d'alimentació de Torribera, estan realitzant un projecte que està finançat per una entitat privada i que treballa amb el corpus tradicional de la cuina catalana i el corpus específic del celler de Can Roca per mirar de desenvolupar a casa nostra els mateixos treballs que van realitzar-se a la Universitat de Cambridge l'any 2013. En resum, què és el que vull dir? Ens cal no dedicar-hi només uns dies, sinó dedicar-hi un temps llarg, un temps pacient, un temps que puguem pair, que tothom pugui participar i dir les seves opinions, amb una funció en xarxa, territori, però cada territori en xarxa amb una unitat central que donarà un coneixement a cada un dels treballs que es vagin fent al reste dels membres, amb una web central, de manera que puguem a Catalunya guanyar el temps perdut durant aquests, des del 2009, que us he dit, tot el moviment al País Basc, amb avui, per consolidar un teixit que estigui perfectament harmònic entre tots els actors que estan implicats a la cuina catalana. Nosaltres creiem que cada territori té les seves especificitats i per tant escolliran aquelles preguntes o aquells àmbits més importants i evidentment tothom és lliure i obert de destapar la problemàtica des del punt de vista que es vulgui. Després la feina la tindrem per anar agrupant, per tenir unes conclusions que puguin ser importants no només pels propis administradors i per tant
responsables dels diferents departaments de la Generalitat i d'altres institucions, com també dels sectors importants, fonamentalment els propis xefs, però també les empreses del sector alimentari i altres empreses de l'àmbit social que tenen una certa responsabilitat en el futur del que ha de ser la cuina catalana. Per part meva només agrair al rector que des del primer moment va veure clar que el paper de Barcelona amb les comarques interiors, les comarques centrals, tenien un discurs diferent dels restes dels territoris i que tenien que tenir aquesta presència, i de seguida vàrem veure que l'enriquiment d'aquesta discussió tindria un paper fonamental si vosaltres participàveu com a nucli important a través de tots els actors. Avui, amb la presidència del xef, que ens porta aquest paper d'enllaç entre el coneixement, les institucions i, evidentment, els professionals, estic convençut que podrem tirar endavant aquest projecte, un projecte que només per la situació en la que ens trobem, una situació poc democràtica i molt ofegada per aquesta situació del 155, creiem més que mai que aquesta discussió sobre el nostre país, sobre la cuina catalana, l'hem de fer amb tota llibertat i, evidentment, lluny d'aquestes pressions que ens estan executant, amb un temps prou ampli perquè ho puguem fer i a la vegada que puguem repescar tota la feina feta en el primer congrés i en el segon, en el que avui, quan començàvem, algú encara recordava que en el segon congrés, o en el primer congrés, es havia realitzat en l'entorn de Vic, ens havia anat fent a territori, ja he anomenat només Solsona, que es va fer un acte inaugural, però segurament se m'han fet tot el territori i Vic també va participar d'una manera molt clara. Aquest coneixement i aquestes experiències han de ser desenvolupades a tota la gent que té una edat que no va viure aquests moviments. Del primer congrés es va consolidar un sistema de formació de cuiners important a través de les escoles de cuina, en aquell moment a través de l'escola de Sant Pol, que tenia una certa referència, més endavant a través de les polítiques de cohesió del que han sigut el paper de la cuina, el territori, el turisme, l'economia catalana, i avui jo crec que hi ha d'haver-hi un punt més enllà en l'àmbit d'aquesta relació amb el coneixement, la innovació i el propi progrés. Per part meva, res més, rector, és important que el vostre territori avui agafi aquesta responsabilitat de tirar endavant durant aquests 12 mesos, i n'estic convençut que tots els que formem part d'aquesta comunitat que està il·lusionada en aquest tema, sempre que ens inviteu vindrem per participar amb vosaltres a jornades de treball i de discussió per elaborar documents de cada un dels territoris. Moltes gràcies per l'atenció. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, doctor Roviralta. Com el doctor Roviralta ha comentat ràpidament, l'adhesió de la Universitat de Vic a la Universitat Central de Catalunya amb aquest congrés va ser immediata. I personalment, amb molt èmfasi, conjuntament amb el que en aquell moment era vicerector de la universitat, el doctor Pere Quer, que també havia treballat amb el tema, en un àmbit que dels que s'ha enumerat no hem treballat nosaltres. Parlaves de la gastronomia sota un punt de vista molecular, més clínic, nutrició, la part neuro, etc., sostenibilitat, el tema computacional i digital, i en canvi nosaltres ens hem aproximat des d'uns altres punts de vista. El doctor Quer va treballar durant uns anys un màster amb gastronomia i comunicació. Jo crec que això era un element diferencial de la nostra universitat, i jo personalment, a part de confessar-me un gastrònom total, vull dir que m'agrada, qui ha fet i ha ajudat que la seva dona també faci alguns cursos de cuina i reposteria per viure millor a casa, i que jo també hi participo en tot el que puc, però sí que m'hi vaig aproximar sota un altre punt de vista. El meu background, jo soc professor d'una escola de negocis i vaig aproximar el tema de la gastronomia sota un punt de vista, en primer lloc, d'innovació, vull dir, com els fenòmens d'innovació que es produïen dins de l'àmbit gastronòmic podien ser aplicables en altres punts, i amb el meu background d'enginyeria i arquitectura i el disseny, vull dir, com el disseny també tenia part amb tot aquest fenomen gastronòmic. Per tant, era innovació
creativitat, disseny, etc. Tota aquesta cosa I últimament ho estic treballant una mica més sota el punt de vista estrictament econòmic i de model de negoci. És a dir, aquí tenim un gran cuiner gastrònom, com el vulguem dir, que a més és un empresari, que té tot. I jo crec que aquest és un punt de vista que també l'hem d'anar estudiant. Jo crec que aquesta és una oportunitat única i afegint-me a l'últim que deies tu, Màrius, crec que és un bon exemple de la vitalitat de la nostra societat que malgrat les situacions polítiques que vivim anem fent coses i que ens anem sortint. Jo crec que això és tremendament positiu, hem de continuar i les universitats, jo crec que en aquest cas som un element clar de dir, escolta'm, continuarem lluitant i acabarem vencent. Moltes gràcies, Màrius. I ara li passo la paraula al senyor Nando Jubany, president de la Comissió Territorial de Barcelona Comarques Centrals. Deixeu-me dir una cosa. Jo vaig trucar al Nando per dir-li amb dues paraules, a més ell tenia molta feina, el vaig enganxar en un moment, em va trucar, jo en aquell moment no podia passar-me, després el vaig tornar a trucar, i escolta, Nando, però mira, amb dues paraules, estem muntant aquesta cosa, escolta, tu voldries ser el president, jo vaig dir, tio, m'engegarà i em dirà que té molta feina. Va dir, sí, compta amb mi pel que sigui, i ja està. I aquí va quedar. Per tant, Nando, et vull agrair molt aquesta generositat i aquesta predisposició a participar amb la universitat. Sé que has participat molt amb la universitat en moltes coses, però és d'agraïment especial perquè no li pagarem ni un duro. Nando, té la paraula Nando Jubany, que és el president, com us he dit, de la Comissió Territorial d'aquest Congrés. Primer dius que estic pel que feia falta. Em fa molta il·lusió. Jo vaig assistir fa 25 anys que em pensava que era més cap aquí. Com passa el temps. Ja comencem a parlar de 25 anys, és que ens fotem molt vells. Però sí que durant, jo penso, aquests 25 anys, quan vaig anar, ara en tinc 47, doncs clar, fa 23 anys, jo em vaig trobar que al Congrés amb el Josep Vilella hi havia el Santi Santamaria, la Carme Ruscalleda. Per mi va ser una cosa molt especial poder anar a aquest Congrés, perquè aquest Congrés es van fer unes taules també de treball que es treballava en molts indrets de Catalunya, es feien coses, s'ajuntaven i van entrar molt els productors, els pagesos, que jo crec que amb aquest també sense ells no anem enlloc. Doncs ho vaig veure des d'un altre punt de vista que avui. Aquesta gastronomia, amb aquests 20 i pico d'anys que han passat, ha crescut molt. Vull dir que si l'haguéssim de posar escriure i dir, ostres, estaríem hores a llegir-la, no? És a dir, perquè, ostres, m'ha fet un canvi. Jo me'n recordo quan vaig començar, que llavors encara no havia obert Can Jubany, que avui fa 23 anys de Can Jubany, em vaig trobar que l'ofici ha canviat. És a dir, l'ofici sobretot del cuiner, és a dir, era una cosa i avui n'és una altra. És a dir, amb les coses bones i les dolentes que té. Avui, doncs, som gent que, per exemple, la meva família tenia una fonda a Morders quan van començar l'any 47 i avui portem uns quants restaurants i tenim molta gent treballant i som un teixit important, o som una part important del teixit industrial del país. Ja no només som uns petits cuiners que estem treballant en un restaurant petit, que venen a fer una experiència, a disfrutar de casa nostra, d'una celebració, un aniversari, sinó que empenyem a l'economia del país, perquè passen moltes coses, sobretot amb el turisme i tot el que passa a Barcelona, que si no tinguéssim la gastronomia que tenim, segurament que no passaria. I aquesta gastronomia passa també per tot el que ens acompanya del teixit industrial al voltant de la gastronomia, que és el que hi ha a l'entorn de l'alimentació, ara alimentària. Tu vas a alimentària i hi ha un poble que dius, però això què és? No tens nassos ni de voltar-ho en 5 dies. I l'alimentària és una cosa gran, però és que el teixit, el petit pagès, el petit productor, el que s'ha fet a Catalunya aquests 23 anys, jo crec que és brutal. És a dir, amb els formatges, els làctics,
els embotits per suposat, no? Però que amb tot tenim gent molt potent mundial, no només els cuiners, que són poder els que han empengut més, però gràcies als cuiners una mica que han empengut, però és que darrere estan empenyent molta gent, per tant jo crec que és molt important que fem aquest congrés. I quan et vaig dir això, jo no me'n recordo que et vaig trucar un cop, després no em va anar bé a mi, suposo que és perquè jo sempre tinc ganes d'empènyer, no? I sempre tinc ganes de col·laborar amb tot el que faci, no? I quan em van dir només el tercer congrés de cuina catalana vaig dir, hòstia, aquí no, el que vulguis, què vols que faci, no? Doncs ara ja ha previst, com han dit, molts projectes en què a diferents llocs farem coses, jo encara no he començat, jo estic pel que faci falta, amb el que pugui, i jo crec que hem de procurar que quan arribem al maig s'hagi fet moltes coses. Fa massa temps que no ho havíem fet, jo penso que era dels que jo empenyia perquè tardàvem tant a fer aquest tercer congrés, no? I clar, si jo empenyia i tocava els nassos, quan s'ha fet no podies dir ara tinc feina. Per mi no serà, jo crec que això és el més bo que té aquest país, que som generosos, per això som com som, per això no tenim els problemes que tenim també, però que som generosos en tots els sentits. Un cuiner que no és generós no pot fer res, però tenim molta generositat amb tot el teixit, amb tots els pagesos, els productors, el petit productor, el gran productor, que ens ajuden, industrials de la càrnica, gent que ens ajuda, gent que quan hi som necessitem patrocinadors. Vull dir que hem d'empentar entre tots a fer un tercer congrés que quan arribem al maig diguem que superem el segon. Que bé, que bé. Bueno, jo no sé què dius a més, només compteu a mi pel que vulgueu i jo estaré allà amb el que sigui, amb el que faci falta. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, doncs aquesta ha estat la presentació del Congrés. Només vull recalcar la satisfacció de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, de participar-hi. I si no hi ha cap qüestió, simplement convidar-vos a que participem tots, a compartir els tastets que també us oferirem a l'entrada de l'edifici i aquest és l'inici d'un gran projecte que surt. A més, jo crec que hem de treure aquestes coses, de les amenaces, oportunitats, és a dir, dels problemes que tenim i tal. Jo crec que aquest serà un congrés important i que haurà sortit una mica allò de baix a dalt, de la base, i jo estic segur que tindrem uns resultats molt importants. Moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies.